Patronat de Turisme Costa Brava Girona, des d'aquí, des de l'hotel HG La Molina, ja hem acabat el primer programa en directe del Fricandó Matiner Tour de neu 2014. És llarguíssim, això. Sort que aquesta vegada no hem reparat amb despeses, eh? Perquè tenim fins i tot un guionista. I ens diu... Ja hem acabat el programa. Ja hem acabat el programa. I ara anem... I ara anem... A fer el curs... A fer el curs... De conducció... De conducció... D'Audi. D'Audi, eh? I la nena diu... I cacaulat. Doncs ja està. Fins aquí Audi Driving Experience, des de La Molina, amb aquesta neu que permet fer totes les animalades del món sobre aquestes bèsties motoritzades. Una gran experiència, sí senyor.